Convertiré aquesta ciutat en cendres baix l'estampida! T'he endevinat les intencions. Així que penses fer servir la caixa forta d'escut, eh? Et deixaré fet miques! Exacte. Però tu, bufona, no aparentes aquesta edat ni de bon tros. M'han arribat rumors que estàs endeutada fins al coll. Tu mateixa, preciositat. O acceptes la meva proposta o t'entrego a la policia. La quarta divisió ha quedat aniquilada i els míssils guiats per infrarrojos no li fan cap efecte. Llàstima que la festa s'hagi acabat abans que us toqués a vosaltres. S'acosta una ona de xoc. Era el nostre as a la màniga. Hem de reconèixer que cap de les armes del nostre arsenal resulta efectiva contra l'objectiu. Sengoku Shinsuke, sentenciat a 375 anys. Probabilitat llibertat condicional 0,005%. Condemna suspesa. Meryl Yanagawa, alias Benton, sentenciat a 295 anys. Probabilitat llibertat condicional 0,008%. Condemna suspesa. Cyber City Oedo 808. Espero que ara sí m'odolis de ràbia i que m'odiïs amb totes les teves forces. Maleeix-me. Maleeix-me i vine'm a trobar al regne dels dimonis. A veure, atenció! Avui tenim una nova incorporació a classe, o sigui que ja cal que li donem una bona benvinguda. M'heu sentit? Endavant, Taro Tanaka! Ja pots entrar, ja! Au, ja el tenim aquí. Us presento en Taro Tanaka. Però si aquest grupet de vigilants que tens aquí no et servirà de res, no ho entens, us mataran a tots. D'aquesta manera ho acabaràs sacrificant tot per aquesta maleïda terra. Deus estar satisfet, oi? Merda! Ell també ho sabia! Amb raó va preferir morir abans que ser amb vosaltres, en Max. Sóc el doctor Bacchus, l'home que ha dormit més persones de la història. No has sentit a parlar de mi? Perfecte, cap mena d'ulceració, les mucoses estan bé. No és gaire freqüent que algú surti de la hibernació en tan bona forma. I, per una altra banda, en Takai i jo havíem estat companys a la universitat i érem 3 anys més grans que ella. D'alguna manera, ells dos eren una cosa així com els nostres germans petits. I la Hiraya va entrar a l'empresa al mateix temps que ho va fer la Shimoda. Sí. 1969. Allunatge de l'Apol·lo. Segles després de l'arribada de l'Apol·lo, la humanitat va establir la primera base a la superfície lunar. Havia de ser el punt de partida per la colonització de Mart. En aquests ullots blaus hi veig estels brillants en un cel negre com la nit, constel·lacions que indiquen el camí dels Riders. Ostres, vaja! Ens hi juguem al nostre temple. No els podem continuar rebutjant. Ho entenc, però desafiar les ensenyances budistes... Silenci! Què pot ser més important que defensar la nostra religió? Dóna gràcies de poder-ne sortir viu. No, espera. Deixa'm anar! Ves, si haguéssim mobilitzat l'exèrcit de bon començament, aquella gentussa de la Dola no hauria tingut cap oportunitat. Musca! Sóc jo el comandant que dirigeix la recerca de l'Àpota, no te n'oblidis! Esclar. Maleït barmamec pixatinters. La jugadora. La reina del heavy metal. Cowboy Bebop. Tal com ve, se'n va. La vella dorment. Ja ens veurem, cowboy de l'espai. Què és el que pretén? Miri, li pregunto què punyeta pretén fent-li la cort d'aquesta manera. Llavors, cap problema. Però si fa res estrany, tant me fa que sigui un detectiu famós. No li perdonaré. M'agradaria poder-vos donar la benvinguda, habitants de la superfície, però com sabeu, la vostra visita no ens alegra. Això no ho podem permetre. No podeu sortir d'aquí. Per protegir-nos hem d'evitar que es conegui la nostra existència. Sóc en Ryuk, el Shinigami que va deixar caure aquest quadern. Però no cometis l'error de pensar que l'humà que ha fet servir el quadern de mort anirà al cel o a l'infern. En absolut. Al Shinigami podem saber com es diu i quan viurà una persona només mirant-la als ulls. I no t'imagines per què? Perquè el nom dels éssers humans
i la seva esperança de vida són dades que queden gravades a les nostres pupil·les. Ei, un moment, para el carro, Light. Per mi les pomes són com ara... no ho sé, com el tabac i l'alcohol pels humans. Si no en mengés, m'agafaria el mono.